Bé, bon dia a tothom. Gràcies per assistir tant virtual com presencialment en aquesta roda informativa, que ara fa referència a donar compte de la convocatòria que varen fer d'ajut de menjador per al curs 2021. De totes formes, a banda de concretar les dades, vull dir que m'acompanyen Amanda Fernández, directora general de la Comunitat Educativa, donarem tota la informació sobre com ha anat enguany i també, prèviament, voldria donar una informació sobre el que va ser els ajuts de menjador durant la pandèmia. Vosaltres sabeu que, degut a la situació de confinament total que varen fer, les escoles varen deixar, evidentment, de donar un servei de menjador que havia format part de lo que era el curs normal, de la planificació, i cal dir que d'aquest confinament se varen donar en targetes de menjador amb una quantitat de més de 2 milions d'euros, el qual, perquè varen fer des de totes les festes de Pasqua, varen rebre ajut de menjador, fins a que varen acabar, el dia 19 de juny, varen acabar les classes. Per tant, això és important perquè se va donar més ajut de menjador del que hagués estat si l'ajut de menjador van ser presencial. Però també cal dir que en funció de la situació de la pandèmia varen donar 600.000 euros a les empreses degut a la manca d'activitat econòmica que varen tenir, és a dir, simplement per mantenir l'activitat d'aquestes empreses. Per tant, hi va haver una situació de ser ajudant a les famílies i, per altra banda, evidentment, ajudar les empreses perquè mantinguessin, la seva existència. A la convocatòria d'enguany del curs 2021 hi ha una sèrie de coses que és important constatar. Per una part, hi havia una convocatòria, la quantitat era de 100 milions d'euros, el doble del curs passat, el qual demostrava i demostra que estàvem en una situació que érem conscients que la situació era problemàtica. Però també cal dir que, d'acord una mica amb les dades que tenim, el número de demandes que varen tenir és menor que l'any passat. Això també és una primera dada important. Perquè què està passant? Les dades diuen clarament que hi ha hagut una baixada dels usuaris de menjador de forma significativa. Bàsicament, jo diria per dues raons. Per una part, que realment la Covid, la por, ha fet que moltes famílies realment no deixessin o retirassin el seu fill d'aquests menjadors escolars, i després que, degut a la situació econòmica, moltes famílies han considerat que era millor fer la seva menjada dins casa seva. I, per tant, són dos elements. No tenim dades estadístiques de quin és el percentatge, perquè això és impossible, perquè nosaltres sabem quanta gent s'ha presentada, però no sabem la gent que no s'ha presentada, les causes de per què no s'han fet. Per tant, això és una dada important i que posen de manifest que si realment enguany hi havia 100 milions, s'han gastat 4.281 milions d'euros, 4.281 euros, degut a que el número de les demandes ha estat de 8.000 persones, de 8.000 famílies, de qual ja m'he quan demanat. L'any passat eren 11.000, més o menys, el número de famílies que se van presentar, per tant, una diferència de 3.000 persones, famílies, alumnes, que no han demanat aquesta ajuda econòmica, és una diferència, jo diria, significativa. Això vol dir que han sobrat 2.700.000, un 2.700.000 d'aquests 100 milions que doblava la quantitat de l'any passat. Això farà, evidentment, que aquests 2.700.000 estan aquí, evidentment, són 2.700.000 que nosaltres ara, a partir de gener, treballarem a els centres educatius, a fi i efecte de veure, d'analitzar, evidentment, si hi ha situacions sobrevingudes, evidentment, a nivell familiar, i que, per tant, pot seguir ajudant a les famílies que, degut a la situació de la pandèmia, que, evidentment, durant l'any 21 seguirà aquesta situació econòmica, de crisi, de manca de treball, sobretot fins que arribem a l'estiu, esperant que realment l'estiu sigui millor que hem tingut enguany, i això possibilitarà, si més no, com a mínim seguir ajudant a aquestes famílies que realment ho necessiten. Per tant, aquests 2.700.000 no és que se perdin ni molt manco, sinó que queden a disposició de la Direcció General de la Conselleria per tal d'analitzar si les famílies segueixen tenint necessitat de respecte. A més, ja la convocatòria se va fer, evidentment, pensant en aquesta situació. Que hi ha hagut una baixada de número d'usuaris, sí, és una realitat. Si un se passeja i tenim contacte amb totes les escoles, hi ha hagut una baixada significativa, bàsicament per aquestes dues raons. Aleshores,
Per tant, diguem, enguany, el número d'usuaris ha estat uns 5.000 usuaris, gairebé igual que l'any passat, una mica menys de 5.000, però bé, bàsicament semblant, no hi ha diferències significatives, hi ha diferències numèriques, però no significatives. I això crec que és important, diguem, que s'han donat totes les ajudes a tot l'alumnat que reunia els requisits. Així com l'any passat hi havia alumnat que reunia requisits que no varen rebre aquestes ajudes, enguany totes les famílies, tots els alumnes que reunien aquests requisits tenen aquesta ajuda. I a més s'ha incrementat els ajuts, és a dir, s'ha incrementat l'ajut de forma important des de 275 a 880 euros, el qual, diguem, també és un increment. Per tant, des de la Conselleria s'ha fet tot l'esforç impossible per intentar arribar a totes les sol·licituds que realment hi havia i, per tant, intentar al respecte que no hi és cap tipus de problemàtica al respecte. Les persones que no han tingut ajut és perquè, per una part, no complien els requisits, evidentment. Algunes persones que se li ha demanat, evidentment, que demanassin la documentació necessària i no l'han presentada. Per tant, nosaltres hem aplicat de forma estricta, però de forma flexible, en funció d'aquesta situació, aquesta convocatòria, i això són els resultats. També jo vull destacar, perquè realment ara que alguns qüestionen la feina que s'està fent entre els centres concertats, que evidentment aquestes ajudes han anat a centres públics, a centres concertats i centres de 0 a 3 anys. Per tant, el que varen començar fa un parell d'anys, això se va consolidant d'any en any. I ara simplement dir que hi ha hagut 3.461 ajudes a centres públics i 2.549 a centres concertats. El qual demostra, evidentment, que estan parlant d'una realitat, diguem, plural i diversa. Nosaltres no ajudam els centres, ajudam a les famílies que van en aquests centres. I dins les famílies n'hi ha de tot tipus, però realment això és una demostració clara de que la Conselleria seguia apostant per aquesta coexistència pacífica de lo públic, lo concertat i lo privat. Lo privat ja no entram, evidentment, perquè això ja són centres privats, però sí que realment hi ha aquesta coexistència pacífica. Prioritzant sempre lo públic, però prioritzant també l'alumnat i les famílies, que en definitiva és el nostre objectiu. Després ja teniu les dades perilles, evidentment, jo no insistiré en les dades perilles, però sí que de qualque manera hi ha una divisió semblant l'any passat, és a dir, que tampoc no hi ha hagut grans diferències. Evidentment, hi ha ajudes a Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, i evidentment Mallorca és l'illa que té més ajuts, lògicament. També, i finalment, després ja donaré la paraula a Amanda perquè expliqui, aprofundeixi en alguna sèrie de dades que he donat. Hi ha dins el fons Covid, que realment forma part d'aquest fons específic en funció de la pandèmia, d'una quantitat de 1.200.000 euros, 1.200.000 euros, que ja se va anunciar, no és que jo ho anunciï ara, se va anunciar, per tal de pagar monitors que necessiten els centres per seguir donant un menjador d'una forma segura, que això és important, però també per pal·liar la baixada de comensals que hi ha a la majoria, jo diria a la totalitat de centres de les Illes Balears. Per tant, per una part, seguir, evidentment, que enguany s'han donat les ajudes a tots els al·lots que tenien els requisits, això era importantíssim, i que dels béns sobrants, i el de sobrar m'agradaria que ho poséssim entre cometes, evidentment, el que farem serà centre per centre, no hi ha centres públics, centres concertats, m'agrada dir-ho de centres concertats i centres públics, evidentment, perquè aquesta ha estat la política de la Conselleria d'Educació des de 2015. Nosaltres no hi ha perill ni de l'escola pública ni de l'escola privada concertada. Alguns, quan governen, sí que posen en perill l'escola pública, i això s'ha demostrat històricament. Per tant, jo ja m'acallaré i donaré la paraula a Amanda Fernández, que concretarà algunes de les informacions que jo vos he donat. Gràcies, bon dia a tots i a totes. No podré afegir molt més a el que ha dit el conseller, però sí, si vols donaré un parell de dades. Remarcar un poc el que estava acabant ara el conseller, són escoles públiques concertades i recordem també 0-3, tant de la xarxa pública com de la xarxa complementària. I el que és molt important, que era això que deia finalment, és que tots aquells usuaris que han fet la sol·licitud, que complien el requisit, se'ls hi ha donat. En la variant de que, així com el curs passat
hi havia 2 trams d'aportació, és a dir, uns un preu o uns altres, depenent de la puntuació que tenien. Enguany la convocatòria era de 4, hi havia més nivells. I la majoria dels usuaris, dels beneficiaris, concretament 3.322, n'han tingut el màxim, que són 880 euros. Per què ho dic en això? Perquè encara que més o manco la xifra de beneficiaris és la mateixa, l'any passat eren uns 6.200 i enguany no arriben a 6.000, 5.973, la quantia que donam és molt superior, perquè l'any passat aquells 6.200 eren 3 milions i mig i enguany 5.973 són 4.281.642,91 euros. Per tant, en aquelles famílies amb més necessitats reben més quantia per poder gaudir d'aquest servei bàsic de menjador. Crec que era important. Me pareix que estaria bé, que ja sí, perquè mos ho solen demanar, doni per les dades per illes, Rosa, t'apareix, perquè és una cosa que mos soleu demanar. A Mallorca els beneficiaris totals són 5.377, d'aquests 5.341 són per motius socioeconòmics i 36 per transport. A Menorca 321, tot per motius socioeconòmics, a Eivissa 253, dels quals 252 és per motius socioeconòmics i un per transport, i a Formentera 22, tot també per motius socioeconòmics. Hem de dir que enguany ha augmentat una cosa destacable, és que el número d'infants de 0 a 3 ha pujat la quantia d'alumnat que han tingut aquests ajuts. Jo crec que és important perquè també feia poc que s'hi havia... Les famílies no estaven avasades a fer aquesta sol·licitud perquè feia poc que s'havia implementat. Jo crec que ara ja està agafant la dinàmica tant públiques com concertats com 0 a 3 i això és important. I l'únic que volia afegir, a més, és que aquestes persones que el Consell ha explicat que han quedat excloses, que eren perquè o bé no tenien el requisit o bé no havien aportat la documentació, han de dir que aquelles persones que ens havien sol·licitat per una de les dues vies, recordem, o bé per renta del curs anterior o el que havíem adaptat a l'actualitat, que era per una situació laboral transitòria com a únic ingrés, estar en ERTE o estar en atur, el que hem fet és, havien demanat, per motiu que vagin demanat, nosaltres hem valorat les dues i li hem donat la quantia major. És a dir, encara que haguessin demanat perquè ara estan en ERTE, van revisar la renta i en el cas que per renta tenien major puntuació li podrien donar una dotació major de doblers. S'ha fet d'aquesta manera per intentar arribar, com dèiem, a pal·liar aquesta difícil situació de totes les famílies. I jo crec que més o manco tot l'altre ja ha explicat el Consell i no sé si hi ha preguntes. Jo crec que és important el que has dit ara. Aquesta qüestió de que en funció d'estar en munició d'atur o ERTO, jo crec que és una... I complementari a la situació d'ingrés econòmic, jo crec que hem adaptat la convocatòria a la situació actual. I nosaltres hem intentat que les persones que estaven en una situació X a principi, durant el 20 i ara estan en una altra situació, evidentment se les tinguin en compte a l'hora de fer la sol·licitud i a l'hora de donar l'ajut. Així m'apareix que és la forma que han tingut, evidentment, de donar resposta a necessitats sobrevingudes i per això deia abans que dels bés que han sobrat, que seran de necessitats sobrevingudes que hi haurà durant tot el curs, estan parlant de gener a juny, evidentment, per tant tenim 6 mesos encara per fer aquesta feina, ens podrem en contacte amb els centres públics concertats i 03, evidentment, per tal de donar resposta a les noves necessitats que puguin sortir en temes d'ajut de menjador. I evidentment ja arribarem a un acord amb els centres per intentar que cap família, cap alumne pugui tenir problemes des del punt de vista de l'alimentació d'un menjar, que en definitiva és la base per poder fer altres coses. De fet, podríem recordar que després de les targetes menjador del confinament, quan ens vàrem assabentar que hi havia problemes de famílies que en aquell moment no havien estat becades perquè les targetes menjador eren per becades, ens vàrem posar en contacte amb els centres, ens vàrem parlar d'aquelles famílies necessitades i juntament amb serveis socials vàrem traspassar aquesta informació i serveis socials va donar unes altres targetes Eroski per complementar davant les necessitats d'aquell moment. És una mica la idea que volem fer també d'ara endavant. Vale, i ens posem a disposició de tots que volen fer preguntes. Podria repetir el nombre de beneficiaris de les ajudes màximes? Sí, 3.322. Han rebut 880. Això més de la meitat, no? Sí. Més de la meitat. Sí, perquè en total són 5.973, sí.
fins a quin punt hi ha l'equilibri entre estic en una situació econòmica difícil i demà s'ajuda o no la deman. Vull dir, no sé, les famílies es troben amb aquesta doble opció, no? O sigui, estic en una situació econòmica complicada, tens l'opció de demanar l'ajuda o me retir i renuncien al menjador. No sé... Hombre, jo, efectivament, és la qüestió que tenim damunt la taula. És a dir, si l'any passat hi havia 11.000 sol·licituds i enguany n'hi ha 8.000, per fer números redons, hi ha un parell més, etc., és perquè les famílies o bé han dit jo tenc por que un meu fill se pugui tenir problemes de Covid dins el menjador, perquè és veritat que les aules són aules de grups estables i un menjador són grups de diferents cursos, per tant, no són grups estables, tot i que, també vull dir que els centres han fet una organització perfecta. Jo he dit centres, evidentment, l'organització era perfecta per evitar, en fi, problemes, però és evident que hi pugui haver, o les famílies han pogut pensar en més risc que anar dins les aules, no? I l'altra cosa, és evident que també, potser han pensat que econòmicament, pot ser que les compensava més, evidentment, fer un dinar a casa seva per tota la família que va de pagar un plus a les escoles. I, per tant, jo crec que aquests dos elements han fet que la gent se decidís per sol·licitar, per fer manco sol·licitud que l'any passat. Però nosaltres, torno a repetir, la voluntat política de la conselleria era 100 milions, el doble que l'any passat. Hem arribat, diguem, a que tots els que tenien els requisits s'han tingut ajuda, cosa que l'any passat no va ser així i varen tenir crítiques, evidentment, de les federacions de pares per aquesta qüestió. I s'han donat les màximes ajudes possibles, ara te responien que més de la meitat és d'aquesta quantitat de 870 euros. 780. 880. I, per tant, nosaltres, en fi, m'ho hauria agradat que hi hagués més sol·licitud, també ho dic sincerament, però nosaltres, amb aquesta quantitat que ha sobrat de 2.700.000, també volen dir que estem en l'idea d'intentar ajudar. I, a més, torno a repetir, hi havia aquest 1.200.000 euros, que era de fons Covid, del qual era per incrementar els monitors que hi havia en els centres i per compensar, diguem, en els centres aquesta baixada, diguem, significativa que ha hagut d'usuaris d'un menjador. Jo, a més, afegiria dues coses. Una, que a més d'aquestes dues qüestions, crec que aquesta és molt important per la qual ha baixat els comensals, hem de recordar també que molts de centres concertats han passat de fer jornada partida a fer jornada continuada. Això, molta gent que ara fa jornada continuada s'estima més en acabar per cap a casa. Això ho sabem perquè ens ho han traslladat i així hem vist també en la recollida de sol·licituds, no? I afegir que la convocatòria sí que queda molt clar els punts que se donen, la renta que has de tenir i entris o no, tu sempre ho pots sol·licitar i després quedes exclòs o no, però sí que queda molt redactat els punts que te donen per tipus de renta i en aquest cas d'enguany, que era nou, i doncs, si he estat en verde, som una persona fa més de 3 mesos, tot estava allà valorat. Vull dir que sí que pots tenir una noció de si quedaràs exclòs o no, però sempre està obert que ho presentis. I que tot el que han sobrat, una part podria servir per fer una pròrroga d'aquests ajuts o s'atendran altres necessitats? No, pròrroga no. Hombre, d'aquesta convocatòria no, perquè la convocatòria quan surt i surt publicada i ha anat intervenció ha de seguir els camins marcats perquè si no se podria fer tornar enrere, no? Haurem de mirar qualque cosa complementària, un poc el que vàrem fer l'altra vegada. És a dir, haurem de mirar centre per centre, públic, concertats i 03, per veure si hi ha necessitats noves, que realment quan s'ha fet la convocatòria la família no estava en condicions o no tenia necessitat i, per tant, ara volen donar una resposta. Per tant, nosaltres no deixarem que cap infant pugui tenir problemes i per això necessitem la col·laboració, lògicament, de la informació dels centres educatius, que són els que tenen la informació diària dels problemes que pugui tenir cada família o infant. Aquesta serà la idea. Més preguntes. Hi ha preguntes d'Anna Mar Ferragut, Diari de Mallorca, demana si podria saber el número total d'usuaris de menjador d'enguany i variació l'any passat. El número de menjadors en funcionament sí, perquè està a la nota de premsa, però me demanen el número d'usuaris, si és possible. Això no ho sé. No ho tenim, a part que és difícil. Això ho tenim cada any, és a dir, arribam a donar una mitja, nosaltres
el gestip ho sol·licitant trimestralment, que me'l facin una mitja, perquè a diari és diferent. Hi ha els fixos, que aquest també el va de comptabilitzar, però després hi ha els esporàdics. Per tant, no, ara no lo tenim. De totes formes, sí que en Amanda, és evident que hi ha menjadors que hi ha dies que tenen... I és veritat que d'ençà de la convocatòria s'ha incrementat una mica el número d'usuaris de menjador. Això també ho hem constatat. Però, evidentment, hi ha nins conjunturals, que conjunturalment hi van per situacions familiars o perquè consideren que hi han d'anar, però, evidentment, és molt difícil. Això, al moment de principi, a final de curs, poden tenir ja una dada més significativa, més real, d'això. Després demana, penseu que el fet que la resolució de les beques s'hagi publicat amb el curs ja iniciat ha propiciat que manco gent faci ús del menjador i manco gent hagi demanat beca? Nosaltres... Digues. No. Cada any sempre passa, perquè encara que se convoqui just abans no està resolt, sempre passa que quan se resol, quan que tu ho pots sol·licitar encara que no siguis en aquell moment usuari, sinó que ho puguis ser després, cada any passa que després augmenta. De fet, ho tenim previst per aquestes ajudes que començàvem, que ha comentat el conseller, per compensar el servei, la davallada. No hem de fer una revisió, perquè ara se fa una primera dotació en els centres per poder fer aquest augment de monitors i aquesta compensació, i ja saben que a partir després de gener, com que hi haurà un augment, que això passa cada any, passarà. No crec que sigui significatiu, vull dir, que hagi estat un mes més endavant o un mes més enrere, sinó que seguirà la lògica de cada any, que és que quan se resol augmenta el número de comensals. Jo, de forma, jo vull dir que a principi de curs, jo vull recordar que a l'inici de curs la situació de por, temor i d'incertesa era molt forta entre les famílies i entre els docents, en funció de què passaria si començava el curs, no? I, per tant, hi havia moltes incerteses al respecte. I, a més, les incerteses eren més grosses en temes de menjador, fins i tot, perquè així com la classe se va xerrar del grup bimbolla, del grup estable, i tot això, el menjador era un grup inestable, no era un grup bimbolla, i encara les pots se varen disparar. I jo crec que això és, sobretot, l'explicació més que sortís un mes de retard, tenint en compte, a més, que els centres educatius, m'acosta, varen fer feina perquè la majoria d'infants i famílies s'hi apuntessin. Per tant, pot ser, com d'en Amanda, aquí ves un percentatge, però jo crec que no és significatiu, no ho podria afirmar taxativament, però jo crec que aquesta qüestió que he dit abans, aquesta por, que els temes de menjador encara va ser més grossa, perquè, clar, és que damunt havien de menjar. No només estar dins l'aula, sinó havien de menjar. I havien de tenir un monitor que ajudés. I no era un grup estable i que mai sabem el que passa en aquest sentit. Jo crec que la por és un dels factors que més han incidit en aquesta qüestió. També demana, si han sobrat dobles, no es plantegen fer una nova convocatòria amb nous requisits? Per exemple, bastaria haver estat en ERTO però no estar en ERTO en el moment que demanen l'ajuda? Jo he dit abans que nosaltres ara fer una nova convocatòria no està dins dels nostres plantejaments. El que sí farem, evidentment, estem al mes de desembre. Evidentment, el gener comença un període que també pot ser llarg, tenint en compte que la situació econòmica, si tot va bé, pot començar a millorar a partir d'abril, una cosa d'aquesta, abril-maig. Nosaltres pensàvem, per això deia, que estarem en contacte amb tots els centres educatius de tot tipus, per tal de que facin una avaluació d'un nens i famílies que puguin tenir algun problema sobrevingut. Però fer una convocatòria jo crec que burocràticament seria molt lento i, per tant, podríem arribar a la convocatòria d'aquí un parell de mesos. Jo crec que és molt millor anar a ajut directe en un centre educatiu per compensar els possibles problemes que puguin sortir ara, que no havien sortit abans. I també demana si es compensarà les empreses per la caiguda d'usuaris i per garantir que continuïn donant el servei. Quant de dobles es destinaran això? Nosaltres ja hem dit abans que durant el tema del confinament, evidentment, ja van donar 600.000 euros a les empreses per realment mantenir-se la seva supervivència, evidentment, perquè era clau de cara als anys posteriors, no? Nosaltres, evidentment, ja tenim 1.200.000 euros que realment estan per una part per intentar que han hagut de posar més monitor per el tema de seguretat, fonamentalment tema de seguretat, i també compensar els centres educatius que ha hagut una baixada. Per tant, nosaltres estudiarem totes les situacions per tal de que se mantinguin les empreses, perquè mantenir les empreses és mantenir un menjador, i això serà un objectiu. Sí, de fet, aquest trimestre ja està resolt. Vull dir, ara ja rebran els centres, perquè ja està resolt,
la quantia, o bé perquè han hagut de posar monitor extra, o bé perquè han hagut de fer aquests menús extra Covid que deim nosaltres, ajudar perquè les empreses poguessin donar servei. Això ja està. I com ha dit el conseller, són 1.240.000 euros que hi destinam a això. Però doncs repetir, a partir de gener tornem a estudiar totes les situacions, perquè això és una situació mòbil, no hi ha una resposta única. No té més preguntes. Molt bé. I si no tenen més preguntes, moltes gràcies. I fins a la propera.